De comtesses i reines n'hi ha hagut moltes en la història de Catalunya, però algunes han destacat per la seva valentia i caràcter a l'hora de governar o d'acompanyar els comtes en la seva tasca de dirigir el país. Comtesses i reines catalanes de Mia Cassany, il·lustracions de Paula Blanco, forma part de la col·lecció Històries de la història de l'editorial Susaeta i convida els més petits a descobrir una dotzena de figures importants de la història medieval de Catalunya, des d'Ermessenda de Carcassona fins a Elisenda de Montcada. Les biografies són molt breus i estan escrites amb lletra de pal i contenen alguna anècdota curiosa o destacada de les seves vides. Si voleu saber-ne més, podeu llegir la meva ressenya sencera a la secció Un munt d'històries del web del Museu d'Història de Catalunya. Fins a la propera! I mentrestant, no deixeu mai d'escriure la vostra pròpia història. Adéu!